els components són Maria, Carla, Natàlia i jo, Martí. Ens vam inspirar a fer este projecte per Enric. A Sant Ventura la direcció del i a Sala de l'Hospital. I és Hola, som Maria, Estela i Sara, alumnes de primer de l'ESO i vivim a nosaltres hem fet este treball, hem representat les esteles solars i tenia el treball tenia que consistir en que tenia que que este manualmente señala la dirección del ver y este boquete que cuando vamos de ver se muestra y cuando sale del ver y caminando. Hola, som Lara, Esther i Clara de primer d'ESO i hem fet aquest projecte. La idea era que señalara la dirección del ver y que mejorara la fuerza. I nosaltres, hem pillat